La Festa Major de Valldoreix va calentant motors des d'inicis de setembre. El passat dimecres 16 es va celebrar la Missa Institucional de Sant Cebrià, amb la presència de representants de l'MD i l'acompanyament de la Cura a l'Harmonia. Però és avui divendres 18 de setembre que comença un cap de setmana ple d'activitats. Durant la tarda d'avui, la plaça del Casal s'ha convertit en un original zoo, amb tot tipus d'animals, que ha fet participar els petits i grans, que s'han convertit en peixos, meduses, ocells i altres animals, que han ballat i animat una plaça plena de nens i nenes, girafes, pelicans, elefants i fins i tot dinosaures. Tot seguit, un dels actes més tradicionals d'aquesta festa, la 33a exposició d'art que organitza l'Associació de Propietaris de Valldoreix, en la que es poden admirar les obres artístiques dels veïns del nostre poble. El president de l'MD ha celebrat la qualitat de les obres que van millorant any rere any. El nivell ha pujat, jo que no hi entenc. Jo que no hi entenc. Ho he dit i llavors hi ha qui entén i m'ha dit no, tens raó, sí, el nivell ha pujat molt. Per tant, doncs, això és una bona senyal perquè vol dir que evolucionem, no? Evolucionem a millor. I l'important és participar, com no, però home, si sobre encara es millora, doncs millor per tots. No? A 8:45, la plaça del Casal s'ha omplert per escoltar la pregonera Maria Abadal, atleta campiona de Catalunya en diverses modalitats d'atletisme. Per mi és un honor i agrair-vos, bueno, agrair-vos-ho i que passeu una gran festa major. Gràcies. Que ha reconegut que Valldoreix és un luxe per entrenar. Jo, que sóc de Valldoreix, em sento molt privilegiada perquè no tothom és capaç de poder fer una pretemporada en els carrers de... Bueno, en els passejos de la Riera, de les muntanyes... No tothom pot fer-ho. Josep Puig ha recordat que aquest és un any especial, ja que serà la primera festa major sense torres d'alta tensió. Excepcionalment, aquest és una festa major diferent. Diferent per què? Doncs perquè aquest és el primer any que no tenim les línies d'alta tensió. El pregó ha donat pas a les Havaneres dels Cremats, un grup que aposta per introduir nous gèneres i musicalitats a les seves cançons i han ofert un repertori original acompanyat pel tradicional cremat. Se fue como el limón, Santa Bárbara bendita, babaluca hay tambor, espabilame este tango, que se me escapa el vapor, que se me escapa el vapor, Santa Bárbara bendita, que me había quedado más negro que el carbón. I els encarregats de tancar la primera jornada de Festa Major han estat la banda del Drac, que han omplert la plaça de música actual i de sempre perquè ningú es quedi sense ballar.